Pues vaig escollir l'Hospital Germans Trias i Pujol perquè reuneix les coses bones d'un hospital gran, ens ofereix qualsevol dels serveis que ens pot oferir un hospital de tercer nivell, de primeríssima qualitat, i alhora agafa les coses bones d'un hospital més petit. Ens coneixem tots, entre qualsevol especialitat ens podem consultar les coses, hi ha molt bon ambient en general. El que més m'ha sorprès del servei és que, tot i ser un servei bastant gran, no, que hi ha bastantes persones treballant, al final tothom és molt accessible i tothom està disposat a fer-te un cop de mà, explicar-te el que sigui, i això està molt guai, la veritat. El que més m'agrada de la residència és el tipus de feina que tenim. És una feina molt gratificant, en la qual podem parlar amb tot tipus de persones, en tot tipus de condicions, veiem el millor i pitjor de cadascú, i és una feina que en molt pocs llocs ens ofereix, això. O sigui que us animo a venir. L'ambient de treball és molt bo, la veritat, tant entre residents com entre adjunts. I tot i que al final doncs, hi ha adjunts i residents, i salvant les distàncies de la jerarquia que hi ha, hi ha molts adjunts que eren residents aquí, llavors hi ha com una certa continuïtat i també una proximitat entre uns i altres, no? I fa que tot l'ambient de treball sigui estupendo.